Quin és el teu espai cultural preferit de Barcelona o l'àrea metropolitana? Els meus espais preferits són l'Espai 13 i la Virreina. Què t'agrada més del món cultural d'aquesta zona? Sobretot la varietat d'artistes i que hi ha molta gent jove intentant fer-se un lloc. I el que t'agrada menys? Que hi ha molts nínxols de gent en conseqüència. Completa la frase. Al món de la cultura li falta? Més diners, sobretot, i més convocatòries d'art. Qui és el teu referent? Eva Gesse. I fora de l'art, a qui admires? Admiro a molta gent, no sabria decantar-me per ningú en concret, però gent del món de la música electrònica experimental. Quin espectacle de qualsevol gènere has vist fa poc i recomanaries? Vaig veure l'exposició Anònimos de l'artista Susana Solano a la Fundació Vilacases. Tens algun ritual abans d'estrenar una exposició? Principalment el meu ritual és llegir una estona. Què és el que més et pot arribar a molestar del públic? Principalment la gent que mira bastant les coses per sobre i marxa ràpid de les exposicions. Què els demanaries als periodistes culturals? Que també surten una mica dels nínxols d'artistes.